llibres que m'agraden i sobretot la participació en els llibres i tota la dedicatòria. Jo no tinc llibre preferit, m'agraden tots. Pues que podem anar amb els companys aquí a donar una volta i mirar totes les parades. És un dia que n'hi ha especial, això, que també n'hi ha flors, roses, etc. Puc regalar a les nòvies. No tinc. De moment la cosa es nota una miqueta la crisi, però anem tirant bé. Només la qualitat de les roses que venem, o sigui, són de bona qualitat i si les tens en aigua doncs t'aguanten força de temps. Bàsicament això, o sigui, vendre producte bo. Els temps són els que corren i, però la il·lusió hi és i esperem que la gent estigui animada. A més, fa un dia fantàstic i aquí esperar això, que la gent s'animi i fer el possible. Hem portat, com sempre, una àmplia representació tant d'infantil, juvenil, castellà i català. Sempre és important, el dia de Sant Jordi, la rosa, el llibre, però no és el d'abans. Ara les ventes han baixat en picat, perquè la gent està pensant més en el lloguer, en el menjar. Realment molt positiu, sent un dia cada dia veient el carrer Major així de ple i amb molta canalla, amb molta gent i bé, aquesta nova filosofia de posar les taules en un nou cantó, ampliació del carrer Major, creiem que funciona bé. Estem esperant que acabi el dia a veure com responen, a veure que ens diguin com han anat les ventes i demés, però evidentment la situació de crisi afectarà el resultat de ventes. La filosofia de la fira és entendre que és una fira del llibre de la rosa, que va destinada a un concepte tradicional nostre, molt català, molt de la venda del llibre, de la venda de les roses, però evidentment hi ha una situació social, hi ha unes reivindicacions, hi ha unes tendències que acompanyen a totes les fires, a totes les activitats que organitzem, i això evidentment és el que hi ha i forma part de l'activitat. Per tant, encantats que això també pugui estar a la fira que ens acompanya avui. Avui estem celebrant el dia de Sant Jordi, aquí al carrer Major, perquè som la classe de català que fem en el casal de la gent gran. Perquè aquesta classe està, concedida per el Servei Local de Català, que venen gratuïtament a donar clases de català al casal para la gent gran. ¡Oh, que es muy bonito! Y hay muchos puestos y está todo muy bien, sí. Cada año venimos, cada año. Sí, está muy bien. Estamos buscándolo, estamos tras de la hora, ahora lo encontraremos. Hoy no puede fallar, hoy no puede faltar el libro. El que hem lograt nosaltres amb la dia de Sant Jordi aquí, a la Rosa i el llibre, això és un exemple per tot el món. Perquè he parlat amb estrangers que quan els he explicat això dius, què dius ara? I veus aquest carrer Major un dia com cada dia, i el veus avui, i veus així, i això et dona gust de veure la gent sortint al carrer i visquent el llibre i la rosa.